han passat dos anys complicats, han passat dos anys en què no han perdut tot això de vista els objectius de desenvolupament sostenible i els objectius de responsabilitat social. Hemos desarrollado un sistema de arrecifes artificiales para facilitar el plantado de posidonia en zonas portuarias. Para ello usamos impresión 3D y materiales de baja huella ambiental como bioplásticos. ¿Qué es cosa de tots? Que si tots nosaltres no espitgem aquest canvi, no deixem un planeta sa en els nostres fills. Tots realment tenim els mateixos drets i això és el que més ens interessa, fomentar un avanç a nivell social, que és el que fomentam en el Fornet de la Soca.